llibre. I sobretot els ximpancers. Sí. Rebem a la nostra companya Laura Arias, que no és ximpancer ella, com els pares del teu fill. Molt bon dia, Laura, com estàs? Hola, benvinguda al programa. Hola, bon dia. Hi ha notícies divertides, curioses, com les que li volien passar a l'Helena, per exemple, relacionades amb el món, ja no dels, micos, dels ximpancers, sinó dels micos i tots els animals que estan en llibertat, inclús. No? Tu has fet una petita recollida. Sí, de tot tipus de primats. Jo vos he triat els titulars més curiosos o graciosos o destacats, perquè els comentem aquí un poquet, que vos a pareix. Veure. Fantàstic. Quina mira, doncs el primer té a veure en ximpancer. Sabeu qui és en Bansky? Sí. Però el pintor, no? El pintor. Ah, sí, sí. Sí, vale, que és un pseudònim, que no se sap qui és. Uh-huh. Vale. Pues, un titular. El quadro de Bansky con ximpancés en el Parlamento se vende por 11 millones. Què dius? Que no sé si sabíeu quin era... Tots són ximpancers. Sí, tots són ximpancers. Això és el que s'imaginava el meu fill. Que abans, no? Tothom era... Que por la noche... El planeta de los simios. No coneixia aquesta obra. És original i és bonica. Sí. M'agrada. Bueno, sí, és com una crítica, diria jo, en el que és la situació política, en aquest cas, de Regne Unit. I aquest quadre se va pintar fa molts anys. Però fins i tot això agafa rellevància ara, jo crec, amb el que ha passat del Brexit, no? Sí. O sigui, ha agafat més valor des de que va passar el del Brexit. Sí, 11 milions d'euros. On... És una passada més el preu, o sigui, el valor que tenen certes obres d'art com aquestes. Bueno, però Bansky no es retracta per pintar aquest tipus d'obres, no? És més... O sigui, sí, és més grafitero callejero, no? Grafitero. Bueno, és que aquesta és la seva primera obra, diria, que en un quadre així de tela, perquè si vols fixar-ho, mirau els homes, és molt gran. És supergran, perquè mira els homes... Ah, vale. Jo pensava que eren part del quadre, els homes. Sí, ho sembla, no? No, però no ho veia bé. Com sóc miope, no porto les gafes, les ulleres. Les gafes del cerca. Doncs aquesta obra de 11 milions d'euros valorada, doncs, sí, notícia. Hi ha més coses, no?, a les xarxes sobre aquest món animal. Un altre titular. 3 quadros pintados por un mono vendidos por 21.000 euros. Perdona? Exacte. També va de quadres, això. Però, ¿podemos ver los cuadros? És que ara no necessito ver. És que és com d'art abstracte. Clar. O sigui, te diuen, esto está pintado por un mono, però... Ja. Vale. Sí, que cuidado. També t'ho podria fer jo. Ho podria fer. Exacte, mira, sí, aquí tenim el quadre. És molt bonic. Els meus fills feien uns molt semblants, petits. Oye, pues nena, es que... Oye, pues digo que l'ha pintat un mono. Oye, no? Ella a lo mejor... Pues això se va subestar el 2005 i aquest quadre però se van pintar en els anys 50. Ah. Sí. És bonic, Ara que... com a concepte, com a color... Bueno, no està mal. Però tu t'imagines el cap del mico pensant per què em donen un pinzell? No, oye, però... Amb pintura. Però escolta, és que... Jo crec que s'ho passaria bé. Jo crec que els artistes tenen algo, perquè fins i tot diuen que en Picasso se va interessar amb aquestes obres i en va comprar alguna. Ah, en Picasso. Sí, sí. Hola. És que com a concepte d'art, aquest quadre... Hi ha molta cosa al darrere. És a dir, és el que dèieu vosaltres. Hi ha artistes que fan un art més abstracte que ho considerarien potser com estrany o lleig, amb perdó de la paraula, no? Però, no sé, jo aquí veig art. No, de veritat. Hem de pintar un dia. Aquí veu art, Nacho. Jo no podia fer això. Jo no podia fer... Home, bueno, cuidado. No ho sé, no ho sé, aquí podríem... Home, mateix no, però el que et surti... Un debat. Sí, podríem... Anar sucant allà, de colors. Jo crec que el mico s'ho ha passat molt bé fent-ho i ha expressat coses. Jo crec que ha expressat coses. Bueno, pot ser. Sí. Podríem entrar en un debat. Psicoanàlisi, no? Però 21.000 euros tampoc, no? Jo no ho pagaria. No. El pitjor de pobre mico és que els 21.000 no els ha vist. Jo no vull ficar amb alguns pintors que fan aquest tipus dar, rollo, te pintan un punto y te dicen el universo. Y te lo venden por un millón de... A ver, cuidado que ya mol pinto así, Cuidado, I pitjor, cuidado. I pitjor, els que s'estan 20 minuts mirant el punt. I així com dient... Aquí... Universo. Escolta, que a lo millor ells ho entenen i hi ha un còdic secret que molts no entenem. Sí. I aquí estan hablando en lenguas i s'estan entendent entre ells. Sí, però si tu vas a un museu important, tu, com a mínim, t'has estat 10 minuts amb un quadre. Sí. Per quedar bé. I així. Exacte. No ho heu fet vosaltres mai, això? 10 minuts són molts, És molt. I de vegades així, com dient, com et mira això.
Sí que és veritat, Laura, que és molt. 10 minuts és massa. Sí, 10 minuts ja, allà però, mirant. Però et dona caché. 10 minuts és... Sí. Quants més minuts, més caché. Però tu que... pots memoritzar, no fa falta que compris el quadre. Arribes i el pintes, perquè te'l saps de memòria, 10 clar, minuts. Clar, sí, sí que és veritat, sí, sí que és veritat. Bueno, queda lo que he que fer per aparentar, no, eh? No, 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 jo no voto, no voto. Prefiero no aparentar. Més titulars de primats d'aquests anys. Més titulars. Deixant-se pintura d'un lloc. Encuentra su móvil robado y descubre, gracias a las fotos, que el ladrón... Fue un mono que se estuvo haciendo selfies. ¡Qué dios! ¡Oh, qué mono! ¡Me encanta! ¡Me encanta! ¡Qué mono! Sí, que no he pillat. ¡Qué mono! I ara veurem ses selfies. Nunca mejor dicho. Ah, clar, estan publicades, també. Imagina't, això era un home que viu de vora sa selva i estava dormint i quan se va aixecar no va trobar el mòbil. Ai, qué gracia. Mira ses selfies. Buenísimo. Són guapo, eh? Sí. És que ha activado el flash en la segunda foto. I el propietari del mòbil diu: no tengo ni idea de cómo se las arregló para hacerse fotos, pero las hace mejores que yo. Yeah. Perquè, clar, tu dius, una cosa és que te robin el mòbil, és altra és que obris la càmera i comencis a fer-te fotos. Però imagina't l'intel·ligència, perquè segurament en Mico s'ho hauria veure reflexat. Sí. I hauria començar a tocar. De tocar i a fer coses, a veure esto que passa. Sí, sí, sí. Sí. Li voy a poner un filtro. Tremendo, tremendo, t'imagines? A mi em diu la policia, qualsevol persona al voltant, no, no, és que el mòbil te l'ha robat un Mico, un ximpanzé o qui, un qualsevol animal i tu trobes, jo me bajo de este mundo. Me bajo. Yo me bajo. Vendemos la imagen por 25.000 euros. Exacto. Pues ara que dius això, hi ha un altre titular que és semblant en aquest i que és: un mono pierde un juicio por derechos de imagen. Perdona? Perdona? Perdona. Va passar una cosa semblant. Era un fotògraf que estava fent fotos a un parc natural d'Indonèsia i una moneda li va agafar... Una moneda és un mico, vale? En mallorquí. Li va agafar la càmera i se va començar a fer selfies. Vale. El propietari de la càmera va dir: que graciosa! I va dir: la pujaré a internet. Se va fer un meme viralíssim, perquè, clar, és graciós, aquesta foto. Clar, és graciós. Sí, de veritat és que... I aquí va començar, clar, ell va dir: ostres, jo aquí puc treure pasta i vaig a reclamar els drets d'imagen. Varen anar a jutjats. Bueno, se va formar un lío, perquè després va sortir una associació en defensa dels animals dient que aquesta moneda tenia... també propietat, o sigui, la foto era seva, claro. Però clar, el jutge va dir: però és que un animal no pot tenir drets d'imatge, o sigui, és un animal, saps? Clar. Ostres. I se va formar un lío i aquest és el titular que va sortir. Us imagineu el jutge, no tenim un martell, no? No. Que entre, no? Que pum, pum, pum. Que entre el mono. Se levanta. Que entre el mono. Jura decirte la verdad. I nada más que la verdad. Us llegeixo el subtítol, per si no ho veieu a casa. Un juzgado estadounidense ha dictaminado que los animales no cuentan con propiedad intelectual. No lo entiendo eso. Per si no ho sabíeu. I el perro Pancho, que se ha puesto a hacer un montón de anuncios con la lotería. Cierto. Ese perro, quiero saberlo. Clar, no és el mateix, suposo, no? No, perquè té propietari, no? Clar, té propietari. Van cap al propietari, suposo que no van cap... Òbviament. Clar, perquè el mono que pierde el juicio por derechos de imagen iba al mono solo y... Claro, ¿quién fue el que lo dijo? L'associació de... O sigui, la batalla era entre el dueño de la càmera i l'associació d'animals. Total, que ell, com que s'havia fet molt viral aquesta foto, va guanyar 2 bes, però aquests 2 bes també l'associació d'animals li va demanar que destinés una part en el parc natural on hi havia aquests micos. Clar. Clar. I així va ser la cosa. Impressionant. Bien! Coses dels jutges. O sigui, jo vull ser jutge per trobar-me casos com aquest. El jutge que li agraden els animals. Sí. No. Sí, si hay que ser abogado, que sea de animales. Eso sí. Com era? 16 jutges, un jutjat? 16 jutges, un jutjat. Menja fetge en un penjat. Menja en fetge en un penjat, exacte. I no menja... Anem a altres... Anem a la següent. Anem a altres notícies d'altres primats, va, que he trobat. Vinga, aquesta és molt graciosa. Una nariz más grande para tener éxito sexual. Perdona. Això és el titular. Perdona. I aquí veis... Hola. Era ser un hombre o un mono a una nariz pegado. Perquè, clar, resulta que aquests micos tenen el nas molt gran, però és que ha anat evolucionant en el llarg dels anys, encara més gran, perquè les femelles el troben més atractiu quan més gran és. Ah, ostres. Mira. A mi el que m'encanta és això de... Los machos de los monos proboscide, crec que es diu, desarrollan unos apéndices colgantes y superlativos para atraer a las hembras. Cuanto más prominentes, más atractivos resultan. Esto pasa igual, pero en otras zonas, de diferente manera, en vez de arriba, abajo. Raquel. Bueno,
bueno, entrem en les teves reflexions. Escolta, i com tenen el nas les femelles? Se suposa que no... Que no tenen, que la deuen tindre igual, però no tan gran. No? Sí. Ostres. Crec que no en tenen, eh? Bueno, sí, però tenen un petit. Mr. Potato o una cosa així. Sí, pots muntar i desmuntar, no? Potser les, sí, les peces, això no ho poses aquí. Ho poses és molt mono, igualment. M'agrada, em sembla moníssim, home, igualment. Oh, aquest no és el... Ai, ja, però és que tinc una... O sigui, bueno, m'agraden tant els animals, que m'agrada igual. És que jo la cuidava, me la daria igual. És que me la daria igual. És graciós. És graciós, però és mono. Home, sí, però és lleig, no? A més, una de les curiositats és que aquest nas tan gran també te fa tenir un nebou o un soroll que fan més greu i això també resulta més atractiu a l'hora de... Perquè saps, quan s'emparella fan... Clar, és la suma de tots. I, sí, exacte. Clar. No pues és només perquè vegis allò. Com és el so aquest que has fet, que t'agrada? M'estic inventant, però clar, si et fan... Pues què farà? Perquè tens el més gran. Claro. No? I los hercios claro, de sonido a las hembras le atrae más. Oye, és real. Meravellós. Real. Algunes de les notícies destacades relacionades amb els primats. Avui estem celebrant aquest Dia Mundial dels Ximpancers. Sí, sí. Com dèiem, al final del programa després parlarem amb l'associació Mona, que ens expliquin de primera mà. No sé si com tenen el nas els animals, però sí com és la situació real i el seu punt de vista, el seu treball diari, perquè aquestes dades que ens deies tu, Raquel, que dels 2 milions al milió hem passat als 300.000, doncs. És un territori, un panorama que hem de ser conscients també dels canvis del medi ambient. Sí. Gràcies, Laura, per posar-li humor a aquest Dia Mundial. Sí. Ens veiem demà. Encantada d'estar aquí, com sempre. Nosaltres també. Demà anirem fins a Mallorca, no? Sí, demà toca la meva terra, ai, per fantàstic. Fi. Ai, viajar hasta com és, com és? Mallorca. Sin necessitat de coger el barco, vuela bien. Exacto. I aquí ja... Ai, sí, que maco. Esto es hacer arte, ¿ves? Esto es hacer arte, com diria Ramon Chaco. Tu, Raquel, no marxis, queda't per aquí, vale, que després també amb l'Albert Balcells tenim coses pendents.